cas, sembla que comencem a veure una mica de llum al final del túnel, perquè precisament veiem que la corba, aquesta famosa corba, comença d'alguna manera a aplanar-se. Com serà aquesta sortida del confinament? En parlarem durant el programa d'avui i ara mateix estem veient imatges d'un equip de TV3 que va entrar a l'UCI de la Vall d'Hebron, i hem vist com es viu una crisi, aquesta crisi del coronavirus, dins precisament dels hospitals, en concret de l'Hospital Vall d'Hebron a Barcelona. Per cert, hem de dir que l'Organització Mundial de la Salut va felicitar ahir l'Hospital de la Vall d'Hebron per la seva gestió en la crisi del coronavirus. Doctor Benito Almirante, bona nit. Bona nit. I enhorabona. Gràcies. Perquè el doctor Benito Almirante és el cap de malalties infeccioses de la Vall d'Hebron. Ara veiem, no?, com aquesta imatge que vostè coneix tant, no?, d'aquestes UCIs que ara estan sent, malauradament, un lloc molt transitat. Com estan a la Vall d'Hebron, doctor? A la Vall d'Hebron estem en una situació de treball intens. A l'hospital gairebé tot està dedicat a treballar amb els pacients del Covid, malgrat que hi ha un espai destinat a persones que no tenen la malaltia, òbviament. Estan atenent totes les malalties, però el 70-80% de l'hospital i del seu personal està treballant en l'atenció de pacients de Covid. Ara que veiem aquesta entrada meravellosa que han fet els companys del FACS, els companys de realització i els càmeres, amb aquest homenatge tan sentit que cada dia a les 8 del vespre es vol fer el personal sanitari, aquests aplaudiments, no?, quan veus els balcons plens de gent que surt a aplaudir, i que em consta que els metges, no?, el personal sanitari, que també surten a aplaudir-se a ells i que els arriba. Com estan vivint tota aquesta situació, doctor? Mira, l'estem vivint amb una sensació una mica d'ambivalència, no? Per una banda, volem transmetre a la societat tranquil·litat i volem transmetre que estem fent tot allò que puguem, però, per una altra banda, estem preocupats, lògicament, no? Perquè segurament la mesura de la crisi no l'havíem pres d'una manera adequada, ni els professionals ni les autoritats, i, per tant, estem amb aquesta sensació de que tots tenim moltes ganes de que això avanci més ràpid, no? Està avançant segurament una mica més lent del que tots podem suportar d'una manera fàcil, no? I ara que portem ja 3 setmanes de confinament, però de malaltia portem una mica més, no? Els professionals tenim malalts a l'hospital des de fa 4 o 5 setmanes, no? I compti que ara l'hospital treballa de manera continuada. Hi ha persones que, per les seves responsabilitats, estan pràcticament tot el dia a l'hospital, no? I per això, doncs, estem en una situació de tensió permanent, i això segurament ens fa aquesta sensació d'ambivalència, no?, preocupació, i també donar a la població aquesta visió de que ens en sortirem endavant. Segur que ens en sortirem. Dèiem que l'OMS els havia felicitat, doctor, per la gestió davant de la crisi del coronavirus. Com ha canviat l'Hospital Vall d'Hebron per culpa d'aquesta pandèmia? Miri, ha canviat d'una forma molt notable, no? Abans d'haver-hi aquesta malaltia, l'hospital estava, com tots els hospitals, supersectoritzat, no?, en activitats assistencials i en persones que es dedicaven a aquestes activitats, no? A mesura que la crisi va anar creixent i a mesura que van anar ingressant els malalts, cada vegada més l'hospital va necessitar que molts professionals es dediquessin a treballar de cara als pacients que tenien Covid. I avui en dia és una cosa realment sorprenent, no? Independentment de l'especialitat que sigui un professional, i independentment del coneixement i l'àrea de treball que hagi tingut el personal d'infermeria o el personal auxiliar, tothom s'ha adaptat d'una manera extraordinària a treballar amb els malalts de Covid, no? I vostè pot veure en l'hospital equips en què hi ha un infectòleg, com podria ser jo, o qualsevol personal del meu equip, però hi ha un cirurgià cardíac i hi ha un ginecòleg, treballant conjuntament per donar resposta a aquesta demanda assistencial tan important que té i que té aquesta malaltia, no? Han acabat les especialitats, si més no, durant aquesta crisi, no? Com a mínim, tots estan empentant en la mateixa direcció. Cal que hi hagi una àrea d'expertesa, eh? O sigui, aquests equips no van de pel lliure i, evidentment, sempre en cadascun dels equips hi ha algun professional que té més expertesa. Però tots s'han adaptat d'una manera molt extraordinària. Això crec que és el que ha fet l'actuació en els nostres entorns sanitaris diferent a el que va passar a la Xina, no? A la Xina omplien una planta de malalts i venia un equip
de fora de Wuhan, en aquest cas, i ocupava aquella planta de sanitaris en general que es feien càrrec i el personal d'aquell hospital s'anava a un altre lloc a treballar o deixava de treballar aquí. L'hospital s'ha adaptat de forma continuada perquè tots els sanitaris i tot el personal que treballa a l'hospital estiguin a disposició de treballar amb aquesta malaltia. Tenen molts metges de baixa? Tenim uns quants. Metges i infermeres, tota la gent que treballa amb el Covid. Bueno, sanitaris i qualsevol persona que treballa a l'hospital. Tenim uns quants. Però jo crec que una mica hem de desmitificar aquesta problemàtica. Nosaltres això el tenim molt validat i de forma continuada anem incorporant la informació. I ara, en aquest moment, nosaltres hem tingut, a dia d'avui, aproximadament el 6% de les persones que treballen a l'hospital han tingut una prova positiva de Covid, no sempre amb sintomatologia important, a vegades amb una sintomatologia molt lleu. Si vostè té en compte que es calcula que la població de Catalunya entre el 10 i el 15% ha pogut passar la malaltia, treballar a l'hospital no és un risc extra, perquè fins i tot aquest 6% que li comento, un percentatge d'ells han pogut adquirir la malaltia en l'entorn familiar o en l'entorn fora de l'hospital, perquè es desplacen en els mateixos mitjans de transport i conviuen a casa seva amb persones que no són sanitaris. Per tant, malgrat que és molt important que aquestes persones tinguin la malaltia perquè deixen d'anar a treballar durant un període de temps, el volum de persones afectades és una mica més baix que el volum de la població general afectada. Per tant, a l'hospital en si mateix es protegeix el sanitari o el personal que treballa d'una manera tan eficient que, si més no, la proporció de persones que tenen malaltia no és superior a la població general. Hi ha manca de material, doctor? Miri, hi ha un ús racional del material que vol dir que cada dia hem de fer una visió clara del que necessitem per tot el dia i per als 3 o 4 dies següents. En el meu hospital, que és el que jo conec més, i segurament la majoria d'hospitals grans que tenen un volum gran de malalts, no hi ha una manca d'instruments que necessitem per a la nostra protecció, del que nosaltres anomenem EPIs. És possible que en algun moment del dia, en alguna part específica de l'hospital, arribi una mica més tard i hagi d'aturar-se durant unes hores el treball d'alguna persona perquè està arribant. És un material que entra a l'hospital de forma continuada i de forma continuada es puja a les plantes d'hospitalització. Però no hi ha hagut ni un sol dia que jo conegui, a més estic molt al tanto de tot el que passa amb aquest tipus de material, no hi ha hagut ni un sol dia que el nostre hospital no hagi tingut el material necessari en cada àrea de treball de forma absolutament normal per cada dia. Quan ara li comentava com ha canviat l'Hospital Vall d'Hebron i vostè ens ho explicava, una de les coses que em deia mentre veiem aquest vídeo d'entrada és el silenci que es nota als passadissos de l'hospital. La gent no parla. No, parlem poc. De fet, nosaltres el confinament també el fem a dins de l'hospital, no fem sessions científiques. Quan fem reunions, màxim n'hi ha 4 o 5 persones, hi ha un distanciament dintre de l'hospital. Es nota el silenci, es nota i es viu el silenci. És una sensació molt estranya. Jo crec que és una sensació difícil d'explicar i s'ha de viure a dintre, perquè només hi ha pacients en les seves habitacions, no surten de les habitacions, personal sanitari que els atén i molt poca gent pels passadissos. És una sensació molt estranya. No hi ha familiars, tampoc, per tant, això. No hi ha familiars. El nombre de gent, clar, disminueix molt. Doctor, vull parlar ara d'una polèmica que ha sorgit fa uns dies al voltant d'aquest famós document que sembla ser que hi havia en el Departament de Salut, que parlava del criteri que havia de decidir si s'ingressava o no s'ingressava malalts a partir de 80 anys. Això ha generat molta polèmica. L'altre dia escoltava el doctor Jaume Padrós, el president del Col·legi de Metges, dient anem a parlar d'això, perquè no és que passi ara amb el Covid, és que això és una normativa que a priori és així. Llavors, m'agradaria molt que ho aclarís, perquè això ha generat molta polèmica i, evidentment, ha generat molt neguit a moltes famílies, això. Jo crec que aquesta problemàtica té una part de qüestió mediàtica. És evident que quan es posa una edat, en el moment actual, a les persones per actuar o no d'una altra manera, en l'àmbit sanitari, bàsicament, tothom diu, home, si el meu pare o el meu avi té 82 anys i juga al golf. Doncs és veritat que si juga al golf, segurament la seva qualitat i quantitat de vida és diferent amb una persona que tingui 60 i que tingui diverses malalties de base que la impedeixin fer vida activa.
Per tant, de sempre, absolutament de sempre, els criteris per fer qualsevol activitat d'aquest tipus, anar a curades intensives, fer cirurgies complexes, fer determinades proves diagnòstiques que puguin tenir riscos, sempre, absolutament sempre, en el món de la medicina, els professionals dedicats a prendre la decisió sempre han tingut claríssimament una sèrie de variables a tenir en compte a l'hora de sotmetre aquella persona a aquell procediment diagnòstic. Quines són aquestes variables? Miri, són variables. Malalties de base que tingui la persona. És molt diferent una persona de 60 anys o de 70 anys sense cap malaltia de base a una persona amb malaltia respiratòria crònica que necessiti ja de base oxigen per respirar a casa seva. Per exemple, les malalties cardiovasculars. Uh-huh. És molt diferent una persona sense cap malaltia cardiovascular que una persona amb malaltia cardiovascular. I també l'edat. És evident, l'edat de per se comporta un risc de mala evolució, perquè malgrat que no s'hagi expressat cap malaltia de base, les persones, a mesura que tenim més edat, el nostre sistema cardiovascular, el nostre sistema immunològic, el nostre sistema neurològic té l'envelliment normal de l'edat biològica. I això comporta un risc, comporta un risc intrínsec. Per tant, el que fan els especialistes, en aquest cas els nostres companys intensius, és tenen una sèrie de variables que les posen una darrere l'altra i quan posen totes les variables, comptant l'edat i comptant les altres, és quan decideixen si la persona que té en aquest moment ara el Covid, però qualsevol altra malaltia, això no és d'ara. És a dir, pues, no s'ha creat pel Covid. No, en absolut. És que jo crec que la gent pensa que aquest document és un document que ha nascut amb aquesta malaltia. Això és absolutament fals. Quan posen totes aquestes variables una darrere l'altra i la persona no té possibilitat de sortir-se, que l'únic que passarà és que prolongarem de manera artificial la seva mort, la decisió és no fer aquesta activitat. Però és quan sumen totes les qüestions a l'hora, no només l'edat. Per l'edat, en cap moment es pren la decisió. Jo crec que això ha sortit al mitjà de comunicació i segurament hi ha algun document de treball. No, segur que jo no he participat perquè ho podria dir claríssimament. No ens hem d'amagar de les coses dels que són responsables. Però és cert que no és possible entendre que per l'edat una persona no se li pugui oferir qualsevol activitat diagnòstica terapèutica en el sistema sanitari actual. Queda clar. Independentment de que tinguem enormes dificultats per donar aquesta atenció a totes les persones que la necessiten en aquest moment. Que això són dues coses diferents. Uh-huh. Ara tenim les UCIs molt plenes, però això no evita que una persona que la necessiti l'estem buscant la millor manera de solucionar el problema. Miri, perquè es faci una idea la gent que ens està veient. El nostre hospital, abans del Covid, va començar aproximadament 50-55 llits d'UCI. Ara ja en tenim 180 pacients ingressats a l'UCI, però el nostre pla de contingència arriba al voltant de 300. Si nosaltres necessitem donar-li respiració assistida mitjançant les màquines adequades per fer-ho, estem en el pla de contingència per arribar a 300. I si ens arriben els respiradors, que no en tenim segurament prou per 300, però que ens han d'arribar els propers dies, arribarem a tenir aquesta població. Vol dir... Això és molt tranquil·litzador, això que està dient, sí, el doctor. Jo crec que la gent necessita escoltar a vegades una mica de bàlsam, perquè tot això sí. És molt, molt dramàtic. I... Sobretot, jo crec que la gent necessita transparència, perquè jo crec que, primer, amb aquesta malaltia s'ha de ser molt sincer. També hi ha molta gent que es mor, sí, i clar. Moltíssima gent que, malgrat tots els esforços i malgrat tenir les UCIs plenes, pues, l'evolució és desfavorable, no? Uh-huh. Però és cert que el sistema està fent tot el que pot, el sistema i els seus professionals. Jo crec que el gran mèrit de la sortida del Covid és que els professionals estan deixant tot en allà. Parlem molt de l'esforç físic dels metges, de la dedicació... Perdoneu, de personal sanitari. Sanitari. És que tenim la mania a vegades, sí, de dir metges i és tota la gent que treballa a l'entorn hospitalari i també altres sectors, perquè, sí, la gent que obre les botigues cada dia d'alimentació perquè tinguem menjar, les farmàcies... Però, concretament, en l'entorn hospitalari hi ha una qüestió que jo, segurament, doctor, crec que, a més, vostès que van esgotadíssims per les jornades i per l'atenció que estan vivint, que és el tema psicològic. Jo imagino que vostès ho estan passant també molt malament psicològicament parlant, perquè estan veient escenes molt complicades, no? I ahir, precisament, en el TN vèiem aquestes imatges en les que els familiars poden acostar-se fins al vidre per acomiadar-se. Això és terrible, diguéssim, no? Com ho viuen, això, vostès? Com els està afectant? Jo no podria parlar per tots els sanitaris, però parlaré per mi mateix, no?
Clar, jo porto molts anys de metge i tota la vida he vist la medicina i com una qüestió, evidentment, de servei a les persones, però d'unes persones que estaven acompanyades, que estaven malaltes, però que al cap d'uns dies s'anaven trobant bé i estaven feliços. Ara és molt difícil, estan sols, estan a l'habitació tancats durant tot el temps que dura la malaltia i moltes vegades estan tristos, no? I això costa molt. Et costa molt d'atendre persones que, malgrat que estan fent tots els esforços per trobar-se endavant, no tenen l'alegria que podien tenir quan els visitaven els familiars, tenien moltes estones, podien sortir de les habitacions, la majoria d'ells, ara estan tancats. Les habitacions han canviat molt, l'hospital, des que hi ha el Covid. És un hospital més poc proper a les persones, no? I no poden entrar els familiars, ni que sigui dins amb protecció? No. No una visita diària, sinó en situacions com la que estem dient. Els primers dies entraven els familiars, però hi havia dues situacions que tenien que controlar molt. Per una banda, que és evident que el personal sanitari fa un ús molt adequat dels EPIs i sap molt bé posar-s'ho i treure'ls, però, clar, la gent que visita no té aquesta habilitat per fer-ho. Això era una problemàtica que nosaltres no podíem. Així com fèiem la formació per tot el personal perquè ho faci bé, a la gent que visitava no ho podíem. Però després va aparèixer un segon problema, que és quan fora dels hospitals va començar a haver-hi una transmissió molt important del virus. I, per tant, qualsevol persona que visitava l'hospital podia entrar el virus a l'hospital. I aquestes dues qüestions van fer que no només el nostre hospital, tot el sistema sanitari hospitalari va evitar que poguessin venir les visites. És una decisió molt dura, és duríssima. No tinc cap dubte, sí, sí. Anem a parlar de la situació ara mateix de la pandèmia. Com està? Ara, vostè, el seu anàlisi, quin seria? Miri, jo crec que ara, els darrers dies, estem instal·lats en un optimisme que segurament no és exactament el que està passant, no? O sigui, estem en una situació d'arribar a la part més alta de la corba, però cada dia, avui, per exemple, a Espanya hi ha hagut 7.000 casos nous. Vull dir que és un volum molt important. Vol dir que encara hi ha transmissió de la malaltia, no? I després, a part d'aquests 7.000 casos, cada dia ingressen centenars de persones als hospitals i alguns d'aquests van a l'UCI. En el nostre hospital, per exemple, des de fa 3 o 4 dies el nombre de malalts que ingressa està equilibrat amb el nombre de malalts que se'n van d'alta. Per tant, això és una excel·lent notícia, però queden molts malalts. I queden molts malalts i segurament en tindrem molts malalts durant encara algunes setmanes. I, per tant, jo crec que en aquest moment la societat ha d'entendre que tot l'esforç que està fent és un esforç que serveix, i que serveix molt, moltíssim. És el gran impuls que ha de fer la societat per sortir de la malaltia. Nosaltres farem la nostra part. La societat ens ha d'ajudar a fer la seva, que és fer tot allò que les autoritats sanitàries encomanin fer i fer-lo de la millor manera possible, que jo entenc que això és molt dur. També és pel sanitari, que quan surt de treballar entra a casa seva i no fos res més que estar a casa seva, no? Però ens han d'ajudar en aquest aspecte. Per tant, entenc, doctor, que a vostè li sembla bé que s'allargui el confinament fins al 26 d'abril? Jo crec que encara no sabem si s'allargarà en la seva extensió que té ara o s'allargarà només com estaven les dues primeres setmanes. Jo crec que el confinament és bo, el distanciament social és bo, perquè hi ha casos nous, hi ha casos nous. L'únic que preocupa és que hem de tenir molt en compte ara que això pot tenir danys importants a la societat. La societat occidental no està acostumada a fer aquest tipus de mesures i, per tant, hem de cuidar molt ara certs parts de la societat, per exemple, els nens, els adolescents, que segurament hem parlat poc d'ells perquè tenen poca malaltia, però al mateix temps fa unes quantes setmanes que els tenim allà a casa. I segurament hem de pensar també una mica en ells. És probable que després de Setmana Santa s'ha de dictar alguna manera que els nens puguin sortir una mica al carrer acompanyats dels pares durant una estoneta, perquè els nens vegin que la vida es normalitza. Perquè serà molt difícil a aquests nens explicar-li després de la pandèmia que han de tornar a la seva vida normal quan porten moltes setmanes fent una vida molt tancada a casa seva. Sí, sí, ja ho pot dir. Doctor, vostè que és cap de malalties infeccioses, si jo li pregunto què li sembla aquest virus nou que li han presentat, aquest SARS-CoV-2, el Covid, que... Què n'ha descobert, què n'ha après d'aquest virus? Jo, bàsicament, he après
que les epidèmies existeixen, que no és un invent. Que quan m'explicaven a mi, durant els estudis de medicina, que hi havia l'epidèmia de la grip de l'any 1918, o les epidèmies de l'edat mitjana, pensaven que era una cosa de pel·lícula, que mai més en la vida es tornaria a repetir. No? L'epidèmia existeix, i a més, el que hem après és que existiran. Existiran el món tal com està configurat en el moment actual, la globalització i el moviment fàcil de persones i mercaderies farà que, a lo llarg de la història, doncs cada X temps viurem una epidèmia. Serà coronavirus o serà qualsevol altra gent, no? Per tant, hem de aprendre com solucionar això i, sobretot, hem d'intentar avançar la resposta. Jo crec que aquesta epidèmia ens ha agafat preparat, però no del tot. Preparat, però no del tot. Perquè havíem fet uns càlculs que després són diferents, però sobretot perquè no havíem pensat que el sistema sanitari s'havia d'abocar gairebé al 100% per combatre l'epidèmia. No? I jo crec que això és una qüestió que quan s'acabi l'epidèmia hauríem de repensar tot el sistema sanitari i realment col·locar-lo d'una manera que si ve un altre dintre de 3 anys, 10 anys, estigui més preparat que estem ara. Fora bo, això seria molt, molt interessant. Hi haurà un abans i un després d'aquest coronavirus, eh? Sí. Segurament. Hi haurà un abans i un després pel sistema i per les persones. I tant. Miri, jo una de les coses que m'ha sorprès més és lo lluny que estem els professionals i lo a prop que ens podem posar en una situació de crisi. Jo li explicava que en el meu equip pot haver-hi un cirurgià cardíac i un ginecòleg que segurament m'he creuat amb ell decenes de vegades a l'hospital i no l'he reconegut. I ara està treballant amb mi. I jo crec que això és una nova manera de veure la medicina. És a dir, que d'alguna manera, quan s'acabi això, tota la gent de l'hospital haurà expressat molt més tot el que pot i tot el que és capaç de fer quan hi ha una situació de crisi. I això ens farà més forts com a sistema. Ens haurem d'acostumar a ser una societat on sigui molt habitual veure pel carrer gent amb mascaretes i guants? Aquesta és una pregunta molt complicada de respondre, no? Ara s'està parlant de que segurament el confinament s'haurà de sortir portant mascaretes. Parlarem d'aquí una estona amb l'Oriol Mitjà, a més, com hauria de ser aquest postconfinament? A veure, jo crec que això té una sèrie de qüestions que jo crec que va bé que des del primer moment s'aclarin. La primera qüestió que s'ha d'aclarar és que, mai en la vida s'ha demostrat, d'una forma clara, científica, que això sigui beneficiós. Per tant, com passa algunes vegades, s'han de posar coses en marxa que potser després són beneficioses, però inicialment no se sap què passarà. Però jo crec que això no és el més important. El més important és, si nosaltres posem en marxa un sistema pel qual les persones pel carrer hagin d'anar amb mascareta i guants i higiene de mans, etcètera, etcètera, clar, hem de permetre diverses coses. Primer, que tothom tingui de forma fàcil. Clar, hi ha milions de persones, sí. no es pot dir que unes quantes persones tinguin i les altres no. Segon, que la sàpiguen usar, que l'ús de la mascareta o l'ús dels guants no és una cosa que s'ha d'aprendre. I els nens, que s'ha dit que són el principal vector de contagi... Clar, han d'aprendre i han de veure com viuen amb aquests dispositius. I després hi ha un altre aspecte que jo crec que, com a mínim al principi, s'ha de tenir en compte. Si nosaltres li donem mascaretes a tota la població i en algun moment, per la raó que sigui, un sanitari no té mascareta, com ho explicarem, això? Com explicarem que el sanitari, que és realment el que està exposat més en el virus, doncs no tingui mascareta? Jo crec que aquests punts s'han de parlar. Una altra cosa és que fem una mesura com fan les societats orientals, no? Que de forma voluntària el que vol es posa mascareta i el que no vol no es posa mascareta. No? I jo crec que és un debat que jo crec que s'hauria de pensar molt bé abans de posar-lo en marxa, perquè podria donar més disfuncions que beneficis, no? I, per tant, jo no soc ni partidari ni contrari, eh? Jo crec que els sanitaris hem de ser molt curosos en que allò que l'autoritat sanitària diu, hem de ser molt prudents abans de fer-li una crítica destructiva, perquè probablement té molts arguments per posar-lo en pràctica, no? Doctor, mentre no hi hagi una vacuna, amb quins medicaments s'està tractant les persones afectades per Covid que estan ingressats als hospitals? El coronavirus, el SARS-CoV-2, és una variant de coronavirus que ja teníem prèviament, que és el que produeix el refredat comú, o sigui, és un virus que produeix una malaltia i que produeix una malaltia molt lleu. Aquest produeix una malaltia més greu, però no havien tingut mai medicaments útils per tractar-ho, perquè no es tracta, el refredat comú no es tracta amb antivírics. És veritat que des que va començar la malaltia a la Xina ja es va veure que hi havia
alguns medicaments que són actius. Per exemple, se sap que la hidroxicloroquina, que és un medicament, és un antimalàric, un medicament per prevenir, per tractar la malària, té activitat. I, per tant, des del primer moment, els malalts, aquí a Europa concretament, menys a la Xina, perquè això s'ha sabut després, es tracten amb hidroxicloroquina les formes més lleus de la malaltia, la forma moderada i fins i tot les formes més greus. També sabem que hi ha alguns antivirals que s'han utilitzat per la sida, per exemple, que també són útils, que també tenen efecte in vitro, en el laboratori, i també s'utilitzen. No? I després hi ha alguns medicaments que són antiinflamatoris, perquè aquesta malaltia té com dos fases. La primera fase, que és la fase infecciosa, quan el virus fa la penetració en les vies respiratòries i fa el que diem la pneumònia, però després, al cap d'uns dies, fa una fase inflamatòria molt important a nivell pulmonar, i aquesta fase inflamatòria és el que fa que molts pacients empitjorin molt al cap de 5-6 dies i fins i tot que molts hagin d'anar a la UCI per aquest component inflamatori tan important a nivell pulmonar. Aquesta segona fase es tracta amb antiinflamatoris. Antiinflamatoris, per exemple, que es fan servir per l'artritis reumatoide, una malaltia freqüent de les articulacions que es tracta amb un antiinflamatori molt potent, doncs ara s'estan tractant els malalts amb aquests antiinflamatoris per intentar que el dany que es produeix en el pulmó per als efectes inflamatoris no es produeixi. Yeah. Per tant, fem un tractament una mica esglaonat. No? Primer donem un fàrmac que actua contra el virus i si els malalts no responen, en fases més avançades els donem aquest antiinflamatori. També hi ha nous antivirus que estan ara en fase d'assaig clínic. Sí. Al nostre hospital i diversos hospitals d'Espanya estem treballant en assajos clínics amb nous medicaments que segurament en unes quantes setmanes sabrem si realment tenen o no activitat enfront del virus. Però hi ha modalitat terapèutica. No estem sense res per donar-li als malalts. Doctor Benito Almirante, gràcies per haver estat aquesta nit al FACS, per haver-nos explicat totes aquestes coses. Sort i molts ànims. Gràcies per la feina que fan. Moltíssimes gràcies per la invitació. Gràcies, ha estat un plaer.